La Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de Santa Perpètua commemora el Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències Masclistes. Xerrades, tallers i un clam unànime a les xarxes socials sota el títol SPM Diu No 25N configuren la programació d'activitats que s'ha realitzat durant aquests dies i que finalitza avui, 25 de novembre, amb aquest vídeo. Santa Perpètua diu no a les violències masclistes i aquest és un lema que Santa Perpètua volem que cali en tota la ciutadania. Ens hem donat compte que durant la pandèmia s'han incrementat les denúncies per violència masclista i més que mai aquesta commemoració és especial i volem cridar ben fort que Santa Perpètua diu no a les violències masclistes. I és que a data d'avui, 76 és el nombre de víctimes de feminicidis al territori espanyol, 12 a Catalunya. Encara anem sumant víctimes i assassinades any rere any. Enguany hem tingut moltes denúncies per violència masclista dins de les cases degut a la pandèmia i no hem deixat de tenir assassinades durant tot aquest any. Tot això que no es parla, que no es veu, es deixa a l'oblit i creiem que és una commemoració que malauradament hem de continuar fent d'any rere any. L'Eva, la Paquita, la Pilar, la Rosa i la Daniela són dones de Santa Perpètua. Algunes formen part del SIAT, el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, i han escrit aquest manifest. Totes elles volen alçar les seves veus en un crit contra les violències masclistes. Querida amiga, hace tiempo que no sé de ti y me encantaría escuchar tu voz. Te escribo esta carta para recordarte que estoy aquí, presente cuando necesites hablar. En este momento que estamos confinadas, en casa, en alerta, encerradas, sin libertad y cambiando rutinas, es importante que nos cuidemos más que nunca. He estado pensando en ideas que pueden ayudar a autocuidarnos más en esta situación de estrés. Quizás alguna de ellas pueda ayudarte en tu situación personal. Lo que a mí me ayuda especialmente es practicar yoga. Es un ejercicio físico y espiritual que me ayuda a parar y enfocarme, relativizar lo que me pasa, aportándome tranquilidad, paz y calma. En definitiva, me ayuda a poner orden en mi mente y en mis emociones. Además, los estiramientos y posturas me ayudan a sentirme más saludable y con más energía. Hablando el otro día con una amiga, me recomendó que realizar actividades manuales como el ganchillo, hacer mandalas o crucigramas, escuchar o tocar música, dibujar, pintar, llevar un diario, etc., aparte de mantenerte ocupada o ayudarte a evadirte de situaciones tensas, también puede ser útil para desahogarte y evitar estar pensando constantemente en los problemas. Y además, puede que consigas descubrir algo nuevo que te guste o potenciar tu creatividad. Malgrat que aquesta situació ens tingui una mica aïllades, és important mantenir-nos connectades amb els nostres veïns, la nostra família i amistats. Les associacions de suport també poden donar-nos informació i acompanyament. Estar confinat físicament no significa haver d'estar-ho emocionalment. Per molt que ell intenti convèncer, no estàs sola. Recorda que res justifica la violència, que no és la teva culpa. Sempre es pot actuar d'una altra manera. Sempre hi haurà algú amb qui parlar, algú que et valori i t'escolti. Encara que sentis vergonya o por de ser jutjada, hi ha molta gent que et vol. Projecta i visualitza el futur que vols aconseguir perquè tu pots. Com a experiència personal, puedo decirte que él no va a cambiar, pero tú, tu situación sí puedo hacerlo. Y si no ves el cómo y necesitas ayuda profesional, aquí en Santa Perpètua está el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAT, están los Mossos d'Esquadra o los servicios sociales de aquí de Santa Perpètua. A través de la web del ICD, l'Institut Català de les Dones, también podrás encontrar otros servicios e información que te ayuden. Por ejemplo, el teléfono 900-900-120 o el 016 no deja registro en tus facturas. Personalmente, poder hablarlo con un profesional me ayudó a entender lo que me ocurría y empezar a ver cómo solucionarlo. Estoy aquí para acompañarte. Tú, sílvame y ya voy. Y si quieres dar el paso, saltamos juntas.